abans del debat de grup, abans d'aquesta actualitat política, el que anem a fer és abordar directament l'actualitat de la nostra ciutat i ho fem amb l'Anna Rovira. Anna, molt bona tarda. Hola, bona tarda. I comencem parlant de la vaga d'educació d'aquesta quarantena de professors del Barcelonès Nord que han aturat durant més d'una hora el trànsit al centre de la ciutat, precisament per fer soroll al voltant de les reclamacions. Sí, avui en aquest segon dia dels 5, recordem-ho que tindrà el mes de març. Convocats pels sindicats, els professors s'han concentrat a la plaça Pompeu Fabra per tallar el trànsit de dues de les principals vies de la ciutat i traslladar així, com deies, Toni, les seves queixes. Ho han fet per denunciar que, més enllà de l'avançament del calendari, les retallades fetes durant la crisi de 2010 s'han cronificat i han provocat problemes molt greus, com manca de personal de suport, però també de professorat en general, i que Catalunya estigui a la cua en inversió educativa a nivell europeu. Des del sindicat valoren molt positivament la primera jornada de vaga, que va ser ahir dimarts, i la consideren històrica. Defensen que és una resposta contundent cap a un departament d'educació que no vol dialogar. Segons expliquen, a la resta de comunitats de l'estat espanyol sí que s'ha incrementat la inversió en educació. I Anna, hi ha hagut moviment per part del departament després d'aquestes primeres jornades? Doncs justament aquest migdia el conseller d'Educació, el Josep González Cambray, ha anunciat que els centres educatius podran mantenir o no el currículum de cara al curs vinent, concessió que els professors consideren insuficient. El conseller ha estat rebut aquest matí, ho veieu, per una cinquantena de docents en l'acte d'inauguració del Saló de l'Ensenyament, on estava prevista la seva compareixença. Segons ha explicat, la setmana vinent presentarà el nou esborrany de continguts per primària i secundària. Precisament els canvis curriculars de cara al curs vinent és un dels motius que ha portat el professorat a convocar aquests 5 dies d'aturades perquè suposen un canvi profund, sobretot en secundària i, a més, amb l'afegitó que ha estat sense diàleg previ, sense consens. Un afegitó, Anna, que ahir a la taula d'educació ens deien que era com una de les parts centrals, no? Aquesta falta de consens, aquesta falta de negociació a l'hora de tirar endavant amb tota la comunitat educativa. Seguim parlant de la vaga perquè professors de secundària, de primària, perdó, també s'han sumat a aquestes jornades reivindicatives. Sí, nosaltres hem visitat una de les escoles de primària de la ciutat, que hem de dir, per exemple, l'escola Planes i Casals, que el seguiment que van fer ahir va ser majoritari, s'hi van adherir gairebé el 70% del professorat, però avui ha estat molt més baix en aquest segon dia, quan l'aturada ha estat de menys del 5%. Des de la direcció del centre asseguren que hi ha un sentiment generalitzat de menysteniment per part del conseller Cambray, que després de reunir-se amb el professorat ha pres decisions sense consens. De fet, els professionals no neguen la necessitat de modificar el calendari escolar o fins i tot d'actualitzar el currículum, però critiquen que les decisions s'han donat per fetes sense consultar-ho prèviament amb totes les parts implicades. Els professors també lamenten que les escoles tot just estan superant ara el repte que els ha suposat la pandèmia, el Covid, i les retallades que s'arrosseguen des de fa anys. És per això que demanen que el conseller aixequi el peu de l'accelerador i que planifiqui la implementació dels nous canvis. Podem estar d'acord que s'ha d'avançar el calendari escolar o que hi ha molts mesos de vacances. Això és discutible i es pot assumir. I ningú qüestiona si hem de treballar més o menys. El tema no és aquest. Però és evident, tothom que vegi el calendari aquest any se'n donarà compte que el dia 1 i 2 de setembre és dijous i divendres. No és només un problema de plantilles. És que obrirem el dia 5, però no amb condicions. O sigui, jo ara no el discuteixo. El que estic dient és que les coses s'han de poder parlar i s'han de poder explicar, no donar-les fetes i ja està. Déu-n'hi-do. Farem seguiment de tot plegat. D'altra banda, i ja centrats en actualitat política de casa nostra, el Partit Popular, Anna, acusa l'alcalde Rubén Guijarro de mentir directament quan va anunciar que havia signat els tràmits del nou contracte de neteja que va dir que ho havia signat el mes de novembre.
Sí, perquè el Partit Popular diu que han demanat aquest nou contracte al registre de l'Ajuntament i que els tècnics municipals els han assegurat que aquest document no existeix. Denuncien que el govern local ha enganyat a la ciutadania, diuen, per amagar que en realitat no tenen cap projecte de ciutat. Els populars també diuen que el procediment del nou contracte de la neteja es va fer l'agost del 2021, durant el mandat de Xavier García Albiol, però asseguren que després ja no se n'ha fet cap tràmit nou. I a la Xitxarra, el grup d'estudis per la festa ja mira cap al mes de maig i proposa un nou model de la nit de Sant Anastasi amb un protocol explicant com ha de ser el seguici just abans de la cremada. Sí, el nou model proposa revisar l'actual nit de Sant Anastasi amb elements festius que s'haurien d'incorporar i d'altres que haurien de desaparèixer. El grup d'estudis de la festa no ha aclarit, però, quines entitats quedarien fora d'aquest nou protocol, però consideren que els elements que hi surten han de tenir una visió més històrica i patrimonial. El nou model també recomana separar més les colles que participen en el seguici perquè no se solapin i en d'anar als carrers per allà per on passi. També variar el temps de les actuacions. De fet, el portaveu del grup d'estudis de la festa ha deixat clar que el seguici de la nit de Sant Anastasi no és una rua de carnaval, ha dit. A les entitats de la coordinadora d'entitats badalonines de cultura tradicional i popular catalana i la colla Gegantes de Badalona en aquell moment van acordar amb l'Ajuntament que el seguici de la nit de Sant Anastasi no és una rua de carnaval. Això és el que estem intentant defensar. I amb la rua del carnaval podríem començar a el que hem dit, a passar llista de tot el que hem de millorar tots. Aquí això és una millora per tots i hi ha gent que tindrà una feinada descomunal. Estarem ben atents a aquesta proposta. Anna, quin recorregut tindrà? Mira, ara, segons ens han explicat ells mateixos, el grup d'estudis de la festa, serà de voluntat política que es decideixi si s'apliquen o no aquests canvis durant aquestes pròximes festes de maig. A la roda de premsa de presentació, que en veiem ara imatges, que es va celebrar ahir a la sala Josep Uclés del Centre Cultural del Carme, no hi ha assistit cap representant del govern local. De fet, només s'han presentat regidors del Partit Popular i de Guanyem. Dit això, acabem parlant d'esports. Fem un apunt del Joventut perquè Anna va tornar a guanyar a casa, en aquest cas en competició europea. Sí, en l'aspecte purament esportiu, el Joventut va donar un pas més ahir per ser matemàticament líder del seu grup a l'Eurocup. Si la setmana que ve els verd i negres guanyen a París, així serà. El Joventut va superar ahir el Lietkabelis lituà 65-50 en un partit que els verd i negres van trencar en el tercer quart quan va deixar els lituans durant 8 minuts només anotant una cistella. La diferència va créixer fins als 17 punts i això ja va ser determinant per acabar guanyant el partit. El camí a Europa de moment és brillant, però des de la plantilla tenen clar que això no serveix de res si després en les eliminatòries no continuen demostrant el seu domini en competició europea. Ara no tenen temps de descansar perquè, de fet, jugaran demà contra el Gran Canària en partit ajornat de l'ACB. També serà al Palau Olímpic a partir de 8:45 del vespre. Doncs Anna, moltíssimes gràcies per aquest repàs. Que vagi molt bé. A tu, que vagi bé el programa.